Un altre dia antic és la meva nova novel·la, en aquest cas ambientada a Lisboa i publicada per la col·lecció Lo Marraco Negre de Pagès Editors. El que us proposo és un viatge singular a una de les ciutats més boniques del món, on acaben d'arribar uns sicaris colombians amb moltes ganes de remenar la troca. Si voleu descobrir com ajunto les meves grans passions, la novel·la negra d'una banda, l'Estat de Lisboa per l'altra, i un homenatge a Roberto Bolaño, també que hi surt de refilada, no deixeu de llegir Un altre dia antic, que està a punt d'arribar allà a les llibreries i que comença la seva ronda de presentacions tot just aquest mes de novembre. Moltes gràcies.